Jo no he fet res, només li he donat un copet petitó. No te'l vas deixar ben estès. Ha caigut tot sol, ho jur. Potser s'ha covat. Això mateix. Escolta'n a mi, l'ho que ha estat de carralla. Adam, deixa'm per si puc reanimar. Ei, Dimitri. Dimitri Polit. Dimitri. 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 Deixa'm a mi. Dimitri. Vinga, va. Dimitri. Dimitri. Deixeu-me jo. Dimitri! Dimitri! Que no li he explicat abastament. Sí, tal vegada sí. Què? Ostres, que se m'ha fotut el rellotge. En Dimitri! Ah, no, en Dimitri. En Dimitri és mort.